posa en marxa una nova iniciativa a nivell de Mans Unides a Espanya, que és aquestes 24 hores que mouen el món. Què es farà dijous que ve arreu de l'Estat i en concret aquí a casa nostra? Què es vol visualitzar amb aquesta 24 hores mouen el món? Nosaltres el que hem volgut visualitzar és que aquest món que està com està, i la realitat no fa falta que l'expliqui perquè tots sabem la que és, com més sensibles estem davant d'aquesta realitat, més tots col·laborarem i tots ens mentalitzarem que tenim que canviar aquest món, però no el tenen que canviar, no. El tenim que canviar, tots tenim que participar en aquest canvi. I llavors, amb aquestes activitats que es posaran en marxa, volem que la gent participi i s'integri amb aquesta nova idea de que aquest món es té que canviar i que tenim que lluitar i col·laborar per fer-ho. Una cosa simbòlica serà una encesa d'espelmes. Sí. Qui pot participar-hi, com s'articula? Que em sembla que també a través de les xarxes socials es vol que es visualitzi que hi ha aquesta moguda, no? Una mica què cal fer qui vulgui participar-hi, per exemple? Nosaltres, aquest dijous vinent, el dia 21, a les 6 de la tarda, hi haurà una encesa d'espelmes a nivell nacional. Llavors, el que pretenem és que tota la gent que vulgui intervindre en aquesta activitat faci una fotografia d'una persona amb una espelma encesa a la seva mà i a través del mòbil, del que sigui, Facebook pot, a més ja a les redes socials ja ho posa com es pot fer, poder intervindre i aquestes fotografies entrin a dintre dels Facebooks i dels Twitters perquè tothom vegi les ganes de tothom de col·laborar amb aquest projecte. I es pot fer a nivell individual, però també a nivell de grups o moviments o escoles que vulguin afegir-s'hi. Sí, exacte.